Aquest passatge. Quin dia, però, ens adonarem que el material més infecte és el d'aquest tipus d'intel·lectual semianalfabet, espessament provincià, que es passa la vida donant consells de moderació i demanant el fino i gracioso escepticismo a totes les persones una mica ben orientades. Quin dia serà, però, que el públic es donarà de baixa de l'avantguàrdia per raons d'higiene, de bon gust, d'intel·ligència i de sensibilitat? Si sentiu en Calvet, com si sentiu l'escofet, si haguéssiu sentit ahir l'Oliver, el pobre fracassat, us faríeu creus de viure en un país tan tronat, tan deixat de la mà de Déu, tan insuportable. Si algú té raó, se li estira l'americana, tot recomanant-li calma i serenitat. El perfecte ridícul. La publicitat, 17 de febrer de 1926. Trobar aquest article recollit a l'obra completa em va fer entendre que havia de revisar la meva visió de pla. En aquell moment preparava la tesi sobre Néstor Luján i vaig decidir fer-m'ho venir bé per dedicar-li un capítol. Ara ja no em sembla estrany que Pla i Xammar escrivissin frases com aquestes. La pedra de toc racial és políticament i literàriament l'única acceptable. El contrari és pur derrotisme i, en darrer terme, el no-res. La manca de polèmica no és un fenomen de la plenitud. La manca de polèmica demostra, almenys, el grau de colonització del nostre país. Els articles dels senyors Gaziel i Oliver, pastats amb substància de palla, són com aquells majestuosos globus plens de vent que s'engeguen per les festes majors. No són actuals aquests principis? Per més que tothom gosi citar Pla, em sembla que el seu model de periodisme no el cultiva ara mateix cap dels diaris que es publiquen al país. Potser és perquè no n'hi ha cap que sigui realment català, que es miri al món des dels interessos nacionals i les profunditats del nostre imaginari. Té gràcia perquè una de les coses que més retreuen a Pla és haver escrit a La Vanguardia. Pla va codirigir La Vanguardia espanyola amb Manuel Aznar entre el gener i el maig de 1939, quan Franco acabava d'ocupar Barcelona.